la sospita d'un miracle. Ets el murmuri d'una festa. Ets l'esperança en 5 centímetres. El vent que toca la bandera. Ets una gota de pluja. Ets un pinyó dins del boscall. Un conte màgic de princeses. Una revolta que vindrà. Arrel d'arrel que s'enravena, ets el somriure inconegut. Ets una escala sense branes. El tamboret per anar amunt. Ets un poema de 8 síl·labes per perfilar amb els teus ditets. Omplim les copes amb rialles i tu diràs perquè brindem. En una taverna del casc antic del poble veiem passar la nit entre les dents del pedra forca. La vida és un glob i com el te pot semblar amarg. Avui bevem a poc, ens ofeguen els anys. Somriu que estem vius i ajuda'm a mirar, entendre aquest món que no em vull sentir estrany. Vull desprendre'm de tot i carregar el meu llom. Allò que no pesa, les idees i els detalls. Crido pel batec que aquesta pàtria implora. Plora pel bressol i el cant dels qui vindran arran, com la cega d'or dels nostres cants. Dorm i desperta't molt més fort. Que teniu tot un món per descobrir i ompliu de verbs la terra com s'omple un canti el pical de l'estiu. Estimeu, estimeu, aixegueu ponts que vencin tots els sols i que les valls més fondes arribi sempre un raig del millor sol. Rieu, rieu feliços, rieu amb llavis dolços i amb les dents, mastegueu llibertats i alceu el vol, calcen els grans ocells. Somieu, somieu quan tothom dormi dins la quietud. Batlleu les utopies, sigueu la vela d'un vaixell tossut. Viviu, viviu encesos, trobeu els ports, trobeu els portals. Camineu i feu ruta, tingueu l'anhel d'anhelar l'endemà, d'anhelar l'endemà, d'anhelar l'endemà. Vull aprendre de tu, dels mapes que hem marcat. A la nostra pell, mig del camp, mig de la mar. Com la pedra de riu, vaig lent per anar lluny. Sigues l'aigua que m'empeny, sigues delta, sigues vall. Crido pel batec que aquesta pàtria implora. Plora pel bressol i el cant dels qui vindran arran, com la cega d'or dels nostres camps. Dorm i desperta't molt més fort. Arribaran poetes per camins sense asfaltar. El teu ventre creixerà el futur. Podràs tocar els estels i t'hi voldràs gronxar.